L'11 de setembre el món ha sentit la nostra veu. Volem fer un país nou. Un país on tothom ha de participar. Un país que hem de fer entre tots. Per això necessitem 100.000 voluntaris. 100.000. 100.000. 100.000. Cal anar porta per porta, escoltar com volem que sigui el nostre país. Perquè ara és l'hora d'escoltar la gent. És l'hora d'arribar a totes les cases de Catalunya. Busquem 100.000 persones per escoltar els somnis de tots. No volem convèncer ningú, volem escoltar tothom. Fent el porta a porta més festiu i participatiu de la història. Jo ja sóc voluntària. Si et fas voluntari, t'hi acompanyo. Amb només una tarda de la teva vida formaràs part d'aquest moment històric. Però només si som 100.000 arribarem a tothom. Ara és l'hora. Festa voluntari per un país nou. Festa voluntari a areslhora.cat.